Avui farem patates estofades, que és un dels dinars que faig a l'hivern, principalment quan ara també en faig, però no tant, però quan venia la canalla de col·legi, cada 15 dies o així, un dia patates estofades. Vinga, llavors els ingredients són un conillet de vedella de mig quilo, jo vaig fer mig quilo, que feia quasi 600, perquè és un tall que és molt melós. I sempre he fet conill de vedella per fer patates estofades. Les patates, una per cap, per un normal, tomàquet, ceba, pebrot verd, pebrot vermell, alls, llaurer i xocolata. I l'olla a pressió, que sempre he fet les patates estofades a l'olla a pressió. Perquè queden més concentrades i estic acostumada així. Llavors una miqueta de sal i una miqueta de pebre. Farem una rentada de tot. Ara rentarem la carn, perquè sempre tenen sangs i coses. M'agrada rentar-la i eixugar-la en paper i salar-la. Sal pebrat. Bueno, hem rentat la carn, ben neta. Doncs ara eixugarem una miqueta perquè amb l'oli no quedi l'aigua mullada, que és quan esquitxa. Traurem una miqueta de greixet, una mica de pallaringueta i així. Ara, com que ja ho tenim tot net, sense pells i sense pallaringues i sense res, farem sal pebrat. Anirem tallant tots els ingredients a trossets petits i després els posarem tots alhora. Carles, pensava que m'ajudaries a tallar pebrot. Sí, ara ho tinc. O m'ajudaràs amb la patata. El pebrot verd dona molt bon gust a les patates estofades, a l'arròs, es fa més amb pebrot verd que amb pebrot vermell, que hi cap tot, I després quan es rosteixi, si tiene un raget de conyac o de vi o del que tinguis. Pelem les patates. Ara, això és el gust de la cuinera, perquè n'hi ha que els agraden els talls més grossos i a mi m'agrada que no siguin tan grossos. En tinc suficient així per posar-lo a la mida de la boca. Veus, Laia, com que la patata és grossa, he fet 2 talls que són 3 trossos. Les patates estofades a l'hivern les feia bastant, perquè a la canalla els agraden molt les patates estofades, perquè deixes una mica de suquet quan s'acaben d'estar fetes, llavors se les aixafaven una mica i esclar, els queden molt tovetes i molt... Aquesta és patata vermella, que no ho he dit, aquesta és patata vermella, que és la que es desfà una mica, que és la mateixa que m'agrada per posar al caldo. Sempre m'agrada patata vermella perquè la canavet, que és la que compro, Però per fer patates estofades i per caldos sempre m'agrada la vermella. Veus, la mida faig fent més o menys de 2 dits, que quedin quasi com la mida d'un tall. Em faig 2 talls que són 3 trossos. Però això és cosa de la cuinera, cadascú fa el seu gust. A mi ningú m'ho ha dit, jo ho faig així perquè m'agrada fer-ho aquesta mideta. Si vols, aquesta recepta la pots alternar també amb beure. Ho fas tot igual de la ceba, les verdures i tot igual, i llavors hi poses beure. Tal com ja he posat la vedella, tu hi poses beure. I serveix per un dinar com per un altre. Hem posat l'oli a escalfar i ara a poquet ho anirem tirant tot. La vedella que estigui ben doradeta, la vaig rossejant. Si és temps de pèsols, pots posar pèsols. Si és carxofa, va molt bé l'escarxofa també. A punt de vindre, però ens hem de posar una miqueta més. Començarem a posar la ceba. Posarem 2 o 3 colletes de llaurer. Després de la ceba tallarem els pebrots. Això es va fent i posarem un raget de conyac. He posat 3 alls, també tallats a trossets,
que també li dona la seva gràcia. Com que més o menys ja ho tenim tot bastant doradet, ara el que farem és posar les patates. Ara l'últim que farem serà posar la sal i la xocolata, una presa de xocolata aquí al mig. Aquí posem aigua calenta, que està una miqueta menys sobre que el bull. Un pèl més d'aigua, un pèl. Vinga, prou. Suficient. Veus la xocolata que està aquí sobre, que està mig desfeta, d'aquí un segon estarà desfeta del tot. Ja hem posat la sal i ara anem a tacar l'oli que quedi ben quadrada i ben encaixada i ben apretada. Esperarem 10 minuts tal com està ara, el foc alt, i després baixarem entre 5 i 10 minuts al foc més baixet. Ara destaparem el vapor. I tens les patates prou ben cuitetes. Estan tuvíssimes. Han d'estar així les patates. Tubetes, tubetes, tubetes. El suquet, la vedelleta i bon profit per tots.